Hola, bona tarda. Som els membres del grup de Transhistòria. Aquest grup està format per la Iris, el Rafa, l'Ida i jo, la Baracat. Avui us anem a explicar la prehistòria. La prehistòria té tres etapes, que són el Paleolític, el Neolític i l'edat dels metalls. Començarem amb l'Ida, que us explicarà un petit resum de la prehistòria. Aquest període abarca des de l'origen de l'ésser humà fins a la invenció de l'escriptura. És l'etapa més llarga de la història de la humanitat. Ara el Rafael us explicarà un petit resum del Paleolític. Paleolític, que vol dir pedra antiga. Va començar fa més de 2 milions d'anys i va acabar amb l'invenció de l'agricultura. Ara la Iris us dirà un petit resum del Neolític. Els homes i les dones a l'època del Neolític van aprendre a conrear la terra i a domesticar els animals. Amb aquests avenços s'inaugura una nova època, el Neolític, que vol dir pedra nova. Ara jo us diré una petita explicació de l'edat dels metalls. L'edat dels metalls és l'última etapa de la prehistòria. El primer metall que van descobrir va ser el coure. Més endavant van descobrir el bronze i finalment van descobrir el ferro. Ara que hem acabat els resums de les tres etapes, començarem amb el Paleolític. El Paleolític habitaven a les balmes de les roques i a l'interior de les coves. Els homes i les dones del Paleolític no tenien un habitatge fix, és a dir, eren nòmades. Ara el Rafa us explicarà de què s'alimentaven. S'alimentaven de la recol·lecció, la caça i la pesca. Ho feien amb els serpons que feien amb els ossos dels animals. Aprofitaven la pell per fer vestits, la carn per menjar i els tendons per fabricar mobles. Ara la Iris us dirà què van descobrir. Al Paleolític van descobrir el foc i la rupestre. El foc va ser un gran avenç perquè va permetre coure els aliments, el que per tant va contribuir a millorar enormement l'alimentació. També va permetre il·luminar-se dins de les coves, escalfar-se a l'època freda i protegir-se d'altres animals o grups de caçadors. Ara que hem acabat d'explicar-vos el Paleolític, us explicarem el Neolític. El Neolític es van establir en poblats al costat dels camps de cultiu, van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. Ara el Rafa i l'Iza us explicaran de què s'alimentaven. S'alimentaven de conrear la terra, conreaven cereals i llavors. Van domesticar animals, domesticaven cabres, ovelles i porcs. Ara la Iris us dirà què van inventar. Van inventar la ceràmica i el fusell i el teler. Els estris de fang els cuien a fons molt bàsics. El fusell i el teler va permetre l'aprofitament de fibres naturals, com la llana i el lli, per fer teixits. Ara que hem acabat d'explicar-vos el Neolític, us explicarem l'edat dels metalls, que us ho explicarà l'Iza. Van desenvolupar el megalit i la metal·lurgia. Els metalls es fonien a temperatures molt elevades i els donaven la forma desitjada utilitzant motlles de pedra, i aquest procés consisteix en la metal·lurgia. Van inventar la roda i la vela del vaixell. Ara que us hem explicat les tres etapes, us dirà un petit resum la llista de tot el que hem explicat. La prehistòria té tres etapes: el Paleolític, el Neolític i l'edat dels metalls. El Paleolític eren nòmades, s'alimentaven de la recol·lecció de plantes, de la caça i la pesca, i van descobrir el foc i la rupestre. El Neolític es van instal·lar en poblats al costat del camp de cultiu. S'alimentaven de conrear la terra i de domesticar els animals
i van inventar la ceràmica i el suc de tele. A l'altre metall van desenvolupar els megalits i la metal·lurgia i van inventar la roda i la vena dels vaixells. Ara hem acabat la contrapresentació de la prehistòria. Esperem que us hagi agradat.